Molt bona nit, benvinguts a Panorama Municipal de Sant Just d'Esvern. Avui, 8 de juny de l'any 2023, per fi, ha estat un mes de poder estar aquí a Panorama, perquè clar, les eleccions és el que marca, no? I per tant, doncs estava així com una miqueta amb el mono i amb l'ansietat de tornar-hi, i pum, hi hem tornat. Avui amb el senyor alcalde, molt bona nit. Bona nit. I felicitats també pels resultats, no, senyor alcalde? Moltes gràcies. S'ho esperava? Home, dir que no queda bé. No, a veure, sí que els dies previs a les eleccions parles amb molta gent i les sensacions que teníem eren bones. El que passa és que no érem millors que fa 4 anys i, per tant, aquest 8è regidor que vam obtenir doncs sí que va ser un èxit i, en certa manera, també una sorpresa, no? Però sí que teníem una mica la intuïció, no et vull enganyar, que les eleccions ens anirien bé. Bé, no? Ratllant, encara no, però ratllant la majoria absoluta? Sí, de fet, durant una part de l'escrutini vam estar en majoria absoluta. A última hora va caure aquest nou regidor. Però, de totes maneres, tal com ha quedat el consistori, molta fragmentació i, a més, amb partits molt antagònics, diria jo, a l'oposició, doncs és difícil que es pugui articular una majoria alternativa, no? Per tant, és veritat que no hem assolit la majoria absoluta, però aquest resultat, doncs, jo crec que ens dona un coixí bastant ampli, que hem de saber gestionar, però sí que ens dona una certa seguretat. Aquesta és la realitat. Bé, jo volia dir-li als telespectadors que avui és un programa en directe i també tenim les nostres línies obertes per parlar de les coses de Sant Just i si algú vol fer algun comentari al respecte. Però jo, a veure, avui tinc una sort molt gran, i és que, a part de tenir un alcalde al davant, tinc un politòleg. Sí. I aquestes eleccions municipals s'han de llegir amb una clau, jo crec que especial, perquè sí que les eleccions locals doncs tenen molt incidència els candidats, les persones, etc. Però que ha hagut una baixa participació i després un comentari, no sé a Sant Just, però en molts llocs, no? De, ostres, noves candidatures, noves no sé què, noves cares, noves... Una mica, la gent una mica perduda a vegades, una part dels votants, no? De dir, a qui votem, no? Això, aquest fenomen l'han viscut, l'ha pogut copsar? La participació a Catalunya ha estat més baixa que fa 4 anys, però ha estat bastant semblant al que són les eleccions municipals normals. I dic això perquè fa 4 anys convé recordar que les eleccions municipals van coincidir amb les europees, en un moment relativament àlgid encara del procés, i per aquest motiu haver-hi una participació molt elevada per ser eleccions municipals, 11 punts per sobre del que és habitual, i en aquestes eleccions hem recuperat el que eren els nivells habituals. A Sant Just la participació de les eleccions municipals sempre estava entre el 57, 58, 59%, en aquesta ocasió hem assolit el 58%. No són xifres per tirar coets i no anem de treure pit, però és evident que són 10-12 punts per sobre del que és la mitjana catalana. Per tant, sí que vull posar en valor que la ciutadania de Sant Just ha respost de forma satisfactòria. Ja et dic, fa 4 anys les eleccions van ser una mica excepcionals i ara hem recuperat el que és la normalitat. I després, respecte a aquestes candidatures noves, jo crec que en les municipals sempre afloren gairebé tot arreu partits localistes, independents, etc. El que segurament que la novetat d'aquestes últimes eleccions és que l'haver implosionat l'espai del que era l'antiga Convergència doncs ha fet que apareguessin marques, diferents noms, que procedien d'aquest espai, no? Del que era l'espai de l'antiga Convergència. Junts, que en alguns llocs no es presentava com a tal, PDeCAT, que en alguns llocs es presentava com a pacte local,
en definitiva, un seguit de convergents, un seguit de partits que abans estaven integrats dins del que era Convergència i Unió i que a l'haver-se fracturat aquest partit doncs, s'han presentat en diferents cicles. No? Jo crec que aquesta ha estat la principal novetat respecte a les eleccions de fa 4 anys. Respecte d'aquesta comparativa, per exemple, tenim aquí que a nivell de regidors, PSC el 2019 va treure 7 i enguany han estat 8. Uh-huh. Aquest és un significatiu. Teníem Esquerra Republicana amb 3 i han quedat amb 1. Vaja, jo que hem tingut aquí quan fèiem els debats de portaveus, no? El Sergi, doncs, ell continua, no? No, ha dimitit. Ja no recollirà l'acte com a regidor i després de veure els resultats, crec que va ser al cap de 48 hores, va presentar la renúncia en un gest que jo crec que l'honora, perquè en política quan reps un vot de càstig o quan els resultats no són els que t'esperes, doncs el més raonable és fer un pas al costat i deixar que siguin altres que assumeixin el lideratge. No? I crec que en Sergi Seguí, que més enllà de contrincant és un bon amic, crec que és un gest que demostra el tipus de persona que és una persona que entén la política com un compromís temporal i aquest gest doncs, ho demostra. No? En l'entorn de la CUP, si no llegeixo malament, han mantingut el regidor. Ha aparegut Vox. Mm-hmm. El Partit Popular... no sé, em sembla que no hi era i ara en té 2, pot ser? Un. Un? Mm-hmm. Val. És que com posen els blaus de diversos colors i aleshores doncs, aquí és on te la pifien. I en el sector, diguem que venien de Junts, no? Que també mm-hmm. O sigui, s'ha repartit, els 4 regidors s'han repartit. En el sector d'En Comú Podem mantenen el regidor, no? El senyor Fossalba. Sí, Just Fossalba, sí. Just Fossalba. Sí. Doncs molt bé, aquesta és el nou formatge. Nou formatge, el nou formatge de colors, no? Home, si fos una miqueta així, tipo camembert, no? Faríem aquí una bona torradeta. Però no, és el típic quesito que en diuen. Tinc diverses trucades ja per aquí, però jo li volia fer una pregunta. Aquesta vegada les campanyes s'han treballat molt des de les xarxes. Jo no sé si des del 2019 ja era una tendència, però aquest any les xarxes han tingut molt de pes en les campanyes, al marge doncs, que sí, els mítings o els actes festius i tal. Com es viu quan tens un element com una xarxa, com un Instagram, com un TikTok? Jo sóc una persona poc aficionada a les xarxes socials. De fet, penso que s'hi ha de ser i per aquest motiu hi soc, però m'ho miro des d'una certa distància. Jo recordo que un líder del Partit Verd a Alemanya va dir que un cop va deixar Twitter, en aquell moment era la xarxa social per excel·lència, sobretot en l'àmbit de la política, doncs un cop va deixar Twitter es va tornar millor persona i millor polític. Perquè una persona que estava molt ficada dins de Twitter i llavors acabava tenint com una visió de la realitat que no s'ajustava al que era, no?, el país. I a més, doncs, Twitter, és veritat que en general les xarxes socials són molt vives i a vegades són molt agressives. I suposo que, conscient o inconscientment, acaben traient també l'agressivitat de tothom. Sí. I a més, amb pocs caràcters tens que dir-la ben grossa. Correcte, i t'has de confrontar amb persones que en molts casos doncs, tenen uns missatges molt punyents, a vegades fins i tot fregant la mala educació, i aquelles persones doncs, que hi entren molt i que volen respondre a tothom, doncs en alguns casos s'acaben ofuscant. I jo me'n recordo doncs, que aquest líder va dir que des que havia deixat Twitter
prenia les decisions de manera més racional i més bona, pel seu partit i també pels interessos del seu país, que en aquest cas és Alemanya, no? I una mica, doncs, llegint aquella entrevista, vaig arribar una mica a la conclusió de que segurament no pots deixar les xarxes perquè és un complement per donar-te a conèixer i per vendre o explicar els teus missatges, no? Però que s'han de gestionar és una certa distància, eh? No pots estar 100% involucrat i a més, no has d'oblidar que les xarxes socials són una part de la societat. Unes eleccions no es guanyen a les xarxes socials. Segurament, per guanyar-les i tenir bon resultat, has d'estar present a les xarxes i ho has de fer bé, ho has de treballar bé. Però si et penses que les eleccions les guanyes a les xarxes, doncs vas molt equivocat. En llocs com Sant Just, concretament, jo crec que la clau de l'èxit ha estat el trepitjar molt al carrer, moltíssim, i el parlar amb la gent. Al final, la gent el que vol és poder explicar els seus problemes, poder demanar que l'ajudis allà on pots ajudar-lo, i a vegades també el que volen és discutir, No estan d'acord amb decisions que has pres i volen poder explicar-t'ho, i en molts casos, doncs, quan els expliques per què ho has fet, ho acaben entenent. I no sé, jo penso que la política local, si no estàs disposat a fer aquest esforç d'estar molt en contacte físicament amb la ciutadania, doncs tens un gran hàndicap. Clar, perquè això que parla vostè de trepitjar carrer, durant les campanyes està molt bé, però l'interessant és fer-ho tot el mandat, no? Clar. Doncs bé, doncs anem ja directament a les trucades que estan arribant i ves per on la primera trucada ve d'Esplugues. Molt bé. I el veí o veïna que truca d'Esplugues diu: tinc dos fills de 6 i 8 anys i el dissabte vàrem anar a passejar i vam anar al parc del Mil·lenari, on hi havia unes activitats força interessants. Ja sé que ho faran tots els dissabtes del mes de juny i m'agradaria saber si també ho faran altres mesos. Sí, en principi són activitats que organitza l'àrea metropolitana no és tot l'any, però jo crec que és al voltant de 6 mesos a l'any se celebren aquestes activitats. Són activitats de caire infantil i molt orientades a fer pedagogia de temes... De jugueteca ambiental, correcte, no? Correcte, de temes vinculats sobretot amb la natura. Bueno, i a més és que, clar... Potser també a l'entorn on te van tenen molt a prop, no?, aquesta natura. Sí, tenen dos parcs molt grans al costat, el parc de Can Freixes i el parc del Mil·lenari. I per cert, el parc de Can Freixes que vam estar, no sé si va ser l'estiu passat o l'altre, ja no me'n recordo, perquè és el que té fer-se gran. Sí, vam fer el programa d'agost allà. Vam fer un trosset del programa. Ja està totalment acabat. Sí, ara de fet... Aquell edifici... Bueno, edifici... Hem aprovat el projecte de rehabilitació de la Masia i la idea és que a finals d'aquest any ja pugui començar les obres de rehabilitació. La primera fase té un cost aproximat d'una mica més de 900.000 euros i servirà per consolidar tot l'edifici. Vull dir, és una obra important, però necessària perquè el patrimoni, doncs, per mantenir-lo en condicions i per poder tenir ús en el futur, doncs necessita d'inversions que són quantitats. Està ja pensat a l'ús a què es destinarà aquesta masia? Sí, nosaltres en el programa electoral vam ser molt clars. A la planta baixa volem destinar-ho a la Casa de la Dona i la planta superior a espais infantils. La ludoteca, segurament també activitats d'arts plàstiques d'infants, d'infantils, concentrar-ho en aquesta planta primera, una mica amb la idea que aquest futur equipament es parli molt amb el parc, que no visqui d'esquenes aquest entorn tan fantàstic que té, que és el parc de Can Freixes. Jo, amb aquests pares que han trucat,
Els hi diria una cosa, hi ha més gent, vull dir que a través de l'àrea metropolitana, a la web de l'àrea metropolitana hi ha tota una sèrie d'activitats per fer en família, des de llocs on hi ha rius, parcs, etc. Són superinteressants. Jo que els xafardejo, no tinc canalla petita ara, ja no d'allò, però penso que és una bona oportunitat perquè els caps de setmana poden ser de tot l'any superinteressants i tenim un Baix Llobregat magnífic. Ens n'anem a les bases de Sant Pere, sí, a les bases de Sant Pere. I el veïó veïna que truca diu, en aquest nou mandat, quins barris es prioritzaran perquè el nostre cal fer bastantes coses i en els darrers temps crec que estem una mica oblidats. Tots els barris es prioritzen. De fet, una de les obsessions que tenim és que les inversions es reparteixin per tots els barris i que tots els barris siguin beneficiaris d'inversions. Les bases de Sant Pere, concretament aquest darrer mandat, es va arreglar tot el que és l'espai del darrere del carrer Generalitat de Catalunya. Es va fer un passatge, es va il·luminar, es va arreglar el sauló, que era una petició veïnal. Fa dos mandats es va fer un aparcament allà també al costat del carrer Generalitat de Catalunya. Es van renovar els jocs infantils del parc i en aquest mandat doncs, hi haurà dues realitats. Una serà la nova escola Bressol, que és veritat que és un equipament d'àmbit municipal, però que està situat a les bases de Sant Pere. I després també hi haurà el segon mil·lenari, que donarà també a la planta baixa, hi haurà un equipament que donarà servei a tot el barri. Un equipament on el que pretenem és que sigui un espai veïnal del que manca el barri tant de Can Modolell com de les bases de Sant Pere. Però quan parla vostè de mil·lenari, clar, a mi se'm venen lo de l'edifici de les habitatges sí. Mil·lenari. Replicarem el mateix model a les bases de Sant Pere. La planta baixa serà un equipament perquè el puguin utilitzar, per una part, els veïns que viuen en aquests habitatges dotacionals i, per altra banda, que sigui un espai comunitari per als veïns del barri, tant de les bases de Sant Pere com de Can Modolell. Per tant, aquests dos veïnats que fins ara no tenien un espai on reunir-se, un espai veïnal, a partir d'aquest mandat doncs, en tindran un a la planta baixa d'aquest segon mil·lenari. I on s'ubiquen? Perquè tant el que és la llar d'infants sí. Com el mil·lenari, on s'ubiquen? La llar d'infants està entre l'escola Montserrat i Vitàlia, que és el geriàtric, i el segon mil·lenari s'ubicarà entre l'escola Montserrat i el concessionari de la Ford. És un lloc que ara mateix hi ha una esplanada que s'utilitza com a aparcament provisional. Doncs en un futur, que espero que no sigui molt llunyà, doncs allà hi haurà 42 habitatges per gent gran i a la planta baixa serà un equipament comunitari. Molt bé, la veritat és que l'experiència del mil·lenari... Jo no sé si hi ha moltes més coses a arreglar a les bases de Sant Pere, més enllà que tenim el compromís de posar-hi aparcament en zona verda, perquè és veritat que ara els veïns i veïnes d'aquest barri veuen reduïdes les possibilitats d'aparcament perquè molts treballadors i treballadors del barri de les oficines de Sant Just Diagonal estan aparcant en aquest barri de les bases de Sant Pere i estan provocant que per als veïns d'aquest barri sigui difícil aparcar. I tenim aquest compromís. Hi ha alguna gent d'Esplugues de Llobregat que també Esplugues és un lloc que hi ha difícil aparcament últimament perquè hi ha moltes obres. Però bé, tot serà negociable el dia de demà amb l'aparcament, no? Vull dir que això és un mal que... Al final, tots els municipis el que anem fent és protegir una mica els nostres veïns i veïnes perquè, si no, el que t'acabes trobant és que els entorns laborals o de mobilitat acaben envaint l'espai, que és un espai que és limitat, no? Molt bé, ens truquen del Walden, no sé si serà l'edifici, del barri... A veure, que estan entrant moltes trucades ara. Diu així, diu el veïó veïna que truca, diu aquest dissabte crec que hi ha un concert al Casal de Joves, fins quina hora durarà? Em sembla bé que es facin coses com aquestes, però els veïns que tenim canalla petita ho passem malament si això dura fins a la matinada.
Aquest concert durarà fins a les 3. És veritat que és una hora que hi ha gent que dorm, però també vull recordar que hi ha molt pocs concerts a l'aire lliure al llarg de l'any a Sant Just. Sant Just, a diferència d'altres municipis, no tenim cap discoteca, no tenim cap local d'oci nocturn, i en canvi tenim una demanda que és legítima de la gent jove de que no volen haver de marxar tots els caps de setmana per sortir de festa. Aleshores, el que intentem és que un cop al mes, crec que no és tant, i a més de manera repartida per tot el municipi, de manera que no sempre sigui un veïnat concret el que pateix els efectes d'aquestes festes, doncs pugui haver-hi una oferta lúdica pel jovent del nostre poble. Crec que estem demanant un esforç justificat i assumible a la població. Tots hem set joves, tots tenim o tindrem o hem tingut fills, filles, adolescents, joves que volen sortir de festa, i tots estem d'acord que és millor que ho facin al nostre poble que no que hagin de marxar, no sabem com, a altres municipis a gaudir de, no, una mica de l'oci nocturn. No? Però que serà un concert obert al sí, públic, gratuït? Sí, serà un concert gratuït. Obert al públic, ja dic, fins a les 3. Jo entenc que els veïns que viuen allà, doncs, aquell dia segurament em maleiran els ossos, però governar també vol dir doncs, trobar un cert equilibri entre tots els interessos legítims de tots els conciutadans. No? Encara s'ha d'organitzar un concert en què la gent vagi amb els cascos posats, no? I llavors no se sent. No, doncs mira, cada cop ho estem introduint més. Intentar en totes les festes que són de llarga durada que hi hagin espais o moments del que es diu la festa tranquil·la, perquè cada cop hi ha nens, nenes, joves amb sensibilitats més agudes i per tant, perquè aquestes persones també es puguin integrar en l'oferta d'oci, doncs acostumem a programar sempre una franja horària on la música estigui a un volum més baix, on no hi hagin percussions, on, en definitiva, aquestes persones puguin també gaudir de la festa. No? Ben pensat, sí, sí. Bé, ens truquen del barri nord. El veí o veïna que truca li pregunta, senyor alcalde, reeditaran el pacte de govern que han tingut aquesta legislatura passada? Bé, aquesta legislatura passada doncs, hem governat amb els comuns, s'han integrat dins de l'equip de govern, estàvem en minoria i la voluntat és repetir aquest pacte. No? El que passa és que és veritat que si bé amb els comuns ja en tenim prou per assolir aquests nous regidors, a mi m'agradaria que d'alguna manera o altra doncs, mantenir la col·laboració amb altres grups que durant aquest darrer mandat doncs, hi ha hagut molta col·laboració, hi ha hagut una bona entesa, com per exemple Endavant Sant Just. Potser no ara d'entrada, però sí establir unes fórmules que ens permetin més endavant doncs, poder arribar a acords amb un grup al qual jo doncs, també vull agrair des d'aquí que han donat estabilitat al govern anterior, han fet aportacions que jo crec que han estat valuoses pel conjunt de la ciutadania. I si veiem els resultats de les eleccions, doncs crec que tots aquells partits que d'alguna forma o altra hem estat o dins el govern o col·laborant amb el govern, doncs n'hem sortit beneficiats, cosa que vol dir que la ciutadania ha valorat positivament, primer, aquesta entesa i, segon, el resultat d'aquesta entesa. No? Del conjunt de regidors que en aquestes eleccions del 2023 han entrat, diguem, a formar part d'aquest, com li diuen vostès, a l'Ajuntament, vaja, vull dir, el que és el govern i oposició, no? Bueno, que estaran a la sala de plens. Hi ha cares noves? Sí. O hi ha molta gent que repeteix? Moltes cares noves. Jo diria que meitat i meitat.
de regidors que segueixen. Clar, ara que ha dimitit en Sergi Seguí, potser seran més cares noves que les que seguim. Però un cert equilibri, sí. Molt bé. A veure, que se me'n van les trucades cap a mà. Això sí. Ens truca el barri sud, parlant dels pisos del mil·lenari, el veí o veïna que truca diu: crec que faran uns nous pisos per a gent gran tipus el mil·lenari, em sembla bé, però cal que s'augmenti l'assistència domiciliària. I no em refereixo només a que cada 15 dies et vingui algú a netejar. Cada cop la gent gran té més qualitat de vida durant més temps i volem viure a casa nostra, però necessitem alguna ajuda per molt que siguem bastants autosuficients. Cal invertir en això perquè d'aquí no gaires anys no tindran suficients llocs i pisos per a la gent gran que hi haurà? A veure, són dues coses diferents. Els pisos del mil·lenari tenen integrat en el que és la tarifa del lloguer de l'habitatge un servei de neteja, que a més a més és obligatori. I ho fem una mica amb la voluntat que els pisos estiguin en condicions dignes i saludables. Per tant, aquest és un servei que es presta en els habitatges del mil·lenari i que, a més, es fa amb bastanta regularitat. De fet, per alguns veïns, inclús amb massa freqüència. Però s'ha d'anar en compte d'incrementar, però és un servei que acaba pagant, que s'acaba integrant en el lloguer de l'habitatge. Per tant, més servei també vol dir més cost. Aquest és un servei. Per altra banda, hi ha un altre servei, que és el servei d'assistència domiciliària, que és un servei municipal i universal, és a dir, va dirigit a tota la població dependent o semidependent de Sant Just. Aquest servei té dues potes. Un és un servei més d'higiene, no? De persones que se'ls dutxa, no? Se'ls dutxa, se'ls ajuden a cuinar, se'ls vesteix, etc. I per un altre costat hi ha un servei també per persones, doncs, que s'han lesionat o que estan malaltes i no poden valdre's per si mateixes i durant un temps tenen un acompanyament d'un professional. Són dos serveis diferents. El cost d'aquests dos serveis és de 700.000 euros pel pressupost municipal. Un pressupost de 23 milions d'euros, 700.000 els destinem al servei d'atenció domiciliària. És un dels, jo diria, dels 5 programes als quals invertim més recursos. A més, és un servei que és gratuït pels beneficiaris. I té 400 beneficiaris a Sant Just, que és una xifra molt elevada, amb un nivell de satisfacció molt alt. És el servei més ben valorat per la població de Sant Just, que és beneficiària de serveis municipals. Per tant, jo crec que tant en el mil·lenari, aquest servei de neteja dels habitatges, com per tota la població, el servei d'atenció domiciliària, són dos serveis que jo crec que donen una cobertura molt àmplia, jo diria que de les millors que tenim en el nostre entorn, a la població gran de Sant Just. Hi ha un altre aspecte. Aquest senyor o senyora parlaven del temps de que es vol viure a casa, quan més temps hi hagi, no? Sí, és que en aquest sentit hi ha hagut un gran canvi, perquè durant els anys 80-90 les administracions van llançar-se una carrera de construir residències o geriàtrics, i jo crec que a finals dels 90, principis d'aquest segle, doncs una mica copiant el model nòrdic, el que es va veure és que quan més s'endarrerís l'entrada en aquests centres, millor. Quan més anys pogués viure les persones a casa seva, evidentment amb un acompanyament, doncs millor per la qualitat de vida de les persones i també millor en el sentit que això podem dir-ho, que els geriàtrics tenen uns costos de manteniment altíssims.
I per tant, jo crec que ara sí que totes les administracions, unes més que altres, però crec que en general sí que hi ha aquesta aposta per endarrerir el màxim possible la sortida de les persones del seu domicili. El que passa és que els domicilis també s'han d'adaptar. I aquí és una de les qüestions, no? També, a veure, quan a vegades tens que viure d'una pensió i tens un quarto de bany, no? Sí. Que has de posar el plat de dutxa, o les portes han d'estar habilitades perquè potser vas amb tacataques o cadires de rodes, no? Els banys és més fàcilment solucionable. La Diputació té una línia molt potent d'ajudes per convertir les banyeres en plats de dutxa, cost zero per la persona beneficiària. El que ja costa més és en aquelles comunitats que no tenen ascensor, perquè en molts casos no la tenen perquè físicament és impossible instal·lar un ascensor. Llavors, aquest sí que és el públic ideal per poder anar a equipaments com el Mil·lenari, que són habitatges de protecció oficial per persones que són autònomes, encara autònomes, i que necessiten, evidentment, un acompanyament, que els hi va bé tenir uns serveis comunitaris, però que no són persones que estiguin encara en aquell moment de la vida en què sí o sí ja has d'anar a una residència. I jo crec que en aquest sentit Sant Just en el seu moment va ser pioner amb el Mil·lenari. Posteriorment, molts altres ajuntaments han anat imitant aquesta fórmula i com que és una fórmula exitosa, per aquest motiu ampliem el Mil·lenari amb 42 places més en un altre lloc, però amb el mateix projecte, amb la mateixa idea. Perquè els habitatges de les persones que anessin al Mil·lenari també estaran a disposició de gent jove o de... Correcte. Aquí ens trobem amb dos casuístiques. La primera és la que et comentava, que viuen en habitatges on tenen problemes greus d'accessibilitat i no hi ha possibilitat física d'instal·lar un ascensor. Els altres casos que ens trobem és gent gran, sobretot persones, essencialment dones, que enviuden i viuen en cases grans, una situació que a Sant Just es dona molt, i que quan estan sols la casa se'ls fa molt gran. A més, són cases que moltes no estan al centre del poble, que necessiten el cotxe per anar a comprar, per anar a relacionar-se socialment, i llavors aquestes persones també hi ha un moment de la seva vida que volen anar a habitatges com aquest. Necessites un altre tipus de cau, no? És veritat, amb els anys cada vegada vols menys feina a una casa i que els costos siguin més... Que ens trobem a Sant Just, sí. I llavors aquestes cases de propietaris... No, clar, aquestes cases no compleixen requisits per ser de protecció oficial. El que sí que els demanem és que les cedeixin als seus fills i, evidentment, aquest públic no és el que té més punts a l'hora d'accedir a un habitatge de protecció oficial. Bé, ens truquen del barri Centre i el veí o veïna que truca diu m'agradaria saber què n'opina de l'entrada de Vox a molts municipis i de la davallada d'Esquerra Republicana també a molts municipis. Bé, l'entrada de Vox jo crec que s'explica per una raó de política general. Les eleccions municipals, és veritat que tenen una bona part de la seva explicació en la lògica local, però sempre, i quan més gran és el municipi, més intensa és aquesta variable, doncs sempre hi ha un factor general que influeix en el vot d'una part de les persones, no? I a Sant Just, doncs, m'imagino que, com molts altres municipis, sempre hem observat que quan la dreta espanyola està forta i està mobilitzada, doncs, ràpidament el PP, Ciutadans, ara Vox, doncs, treuen un, dos regidors. Tenen un 10-12% de vots. I és el que ha passat en aquesta ocasió. A mi m'ha sorprès, perquè em pensava que qui capitalitzaria aquesta mobilització d'aquest electorat més conservador seria el PP,
però sorprenentment també ha entrat Vox. I ara amb Vox, doncs, jo crec que hem de fer una reflexió sobre quin paper ha de jugar, no? Nosaltres ja hem manifestat que no tenim voluntat d'arribar a acords amb Vox, però això no vol dir que es visibilitzin molt els cordons sanitaris o les línies vermelles, eh? I ho dic perquè tu, que saps que jo sóc, que tinc arrels al Ripollès, en aquestes darreres eleccions a Ripoll hi ha hagut una candidatura que és el que es diu Aliança Catalana, que ha passat d'un regidor a sis, a guanyar les eleccions, a més amb rotunditat. Amb aquesta candidatura, fa 4 anys, quan van treure un sol regidor, que és una regidora, doncs tota la resta de partits es van afanyar a ser molt explícits a l'hora de fer cordons sanitaris, d'aïllar-los, no? I d'alguna manera van acabar victimitzant un discurs, unes persones que després saben explotar, aquest paper, i el rendibilitzen electoralment, eh? Per tant, hem d'anar molt en compte en com gestionem aquests perfils, aquests partits. No sigui que per ser molt purs o semblar molt purs acabem creant petits monstres, eh? I en aquest sentit jo crec que hem de fer una reflexió. I a més, ara que esmenta Ripoll, no? I a més és la cuna de Catalunya, s'han fet al llarg d'aquests anys, des de l'atemptat de les Rambles i de tot el que va passar a Ripoll, s'ha fet un gran esforç d'integració i de no separar a la ciutadania, no? Però sempre hi ha un escull que s'escapa. Una cosa és el discurs oficial, eh? L'altra cosa és el que parla la gent al bar, el que parlen els amics i amigues quan van a fer sortides en bicicleta, el que parlen a les excursions els pares i mares que es troben, eh? A vegades, la veritat oficial va per un camí i la realitat social va per un altre, eh? I amb això hem d'anar en compte. I després, respecte a la davallada d'Esquerra Republicana, que també em preguntava l'oient, doncs, bueno, jo crec que han pagat una mica el preu també del que ha estat la davallada d'aquest partit a nivell català, no?, en aquestes eleccions. No acabo d'entendre molt bé per què hi ha hagut aquest vot de càstig tan fort cap a Esquerra Republicana. No és el meu partit, però considero que al capdavant de la Generalitat no ho han fet tan malament. Crec que en alguns temes inclús s'ha avançat respecte a anteriors governs, però no sé, per raons que no m'atreveixo a dir quines són, perquè les desconec, doncs hi ha hagut un vot de càstig, sí. I a Sant Just, com a molts altres municipis, de fet jo crec que gairebé tot arreu, ha tingut un trasllat, no?, aquest vot de càstig. Bé, ens truquen de la carretera Reial i bé, jo crec que aquí ens afegirem tots, senyor alcalde. Ens truca de la carretera Reial i el veí o veïna que truca diu: vull felicitar a l'equip de vòlei. Estan a un pas d'entrar a primera. Han fet una molt bona feina i s'han esforçat molt. Diu: felicitat, noies. Suposo que és l'equip femení, no? Sí, la veritat és que enguany estem d'enhorabona a Sant Just, perquè l'esport està en un moment àlgid. Tenim equips, clubs molt potents, i un d'ells és el vòlei, que fins ara estava a la segona màxima categoria, ja d'àmbit estatal, i ara tenen possibilitats de pujar a la màxima categoria. Recentment vam viure l'ascens del hoquei, Hockey Lliga, que és la màxima categoria, i ara també estem a punt de poder celebrar aquest nou èxit. Molt bé, no? A més, l'esport femení a Sant Just... El vòlei és un club molt feminitzat, tot i que tenen alguns equips que són masculins, però els equips més potents són femenins, i la veritat és que porten molts anys fent molt bona feina,
I aprofito aquesta ocasió també per felicitar a tots els membres del Volei, amb la seva presidenta, la Reyes Calzada, al capdavant, que és una excel·lent persona, una gran lluitadora i, a més, una persona que està fent una molt bona feina al capdavant d'aquesta entitat. Sí, sí, no, quan es parla de l'empoderament de les dones, vull dir, la veritat és que no hi ha més empoderament que és aquestes noies que es proposen aconseguir dintre de l'esport o de qualsevol altre en equip, no?, i fer-se un lloc en el món. Això realment, doncs, estem en una etapa de la història, jo crec que molt entusiasmant en aquest sentit, no? Vull dir, l'esport i les dones, o sigui, l'esport ha sigut molt un patrimoni masculinitzat, no? I resulta, doncs, a veure, sempre hi ha hagut, perquè el bàsquet el van començar les noies. L'esport femení estava molt associat a l'esport individual i el que hem viscut en els últims anys és una eclosió de l'esport col·lectiu femení, futbol, vòlei, el bàsquet. En definitiva, el que estem veient és que l'esport femení s'està equiparant en tots els sentits amb l'esport masculí i crec que aquesta és una excel·lent notícia. No? Bé, i tenim una darrera trucada i ens truquen de Can Modolell. I el veïó veïna que truca diu, per què s'han tret les places d'aparcament de pagament i ara s'han fet gratuïtes? Ho faran en altres llocs? No, a veure, a Can Modolell fa uns 3 mesos vam implementar la zona verda, precisament, que et deia abans que ara toca les basses de Sant Pere, i sempre el que fem és, un cop implementem una zona verda, fem 2 estudis per veure l'ús que té, per saber si està sobredimensionada o infradimensionada. I el que vam veure en aquesta zona verda és que en un carrer, que és el Calderís, tenia un ús molt elevat, però en canvi al carrer paral·lel, que és Països Catalans, aquest ús es veia molt reduït. Tenim un percentatge d'ocupació relativament baix. Aleshores, amb les 2 onades que vam fer d'aquest estudi, els resultats van ser molt semblants i vam arribar a la conclusió, doncs, que hi havia 25 places a zona verda que es podien destinar a zona blanca, que van bé, doncs, per aquests treballadors i treballadores d'aquest entorn que ara poden aparcar aquí. En principi, amb aquestes places, amb aquest canvi, doncs, ja no n'hi haurien d'haver-hi més. Ara creiem que la zona verda està ben dimensionada, i, vaja, almenys que ningú ens digui el contrari, doncs continuarem així. Això mateix ho vam fer al barri centre. Quan vam implementar la zona verda, els mesos posteriors vam estar analitzant. Ja, a més, teníem la variable de la zona blava, de saber si estaven ben dimensionades les 3, blanca, blava i verda, i vam haver de fer també alguns ajustos. Perquè aquesta zona verda que hi ha és exclusiva per residents o també poden venir i pagar com si fos zona blava? No, clar, paguen una mica més que la zona blava, es pot utilitzar, però es pot utilitzar per veïns que no siguin d'aquest barri, sí. Molt bé, doncs bé, tenim un mes de juny per endavant. En primer lloc, la constitució de tots els ajuntaments, que serà el dia 17. Sempre em balla, que si serà el 17 a les 12 a la sala cinquantenari de l'Ateneu. Convido a tot aquell que vulgui, doncs, assistir-hi. És un acte obert a tota la ciutadania. És un acte molt bonic, és un acte molt democràtic, que també ajuda a entendre com funcionen els ajuntaments, en els governs de més proximitat. I, com et deia abans, doncs, convido a tota la ciutadania, doncs, a assistir-hi. Ai, que coneguin els... A veure, jo suposo que vostès, amb la revista, diguem, municipal, no?, que s'emet, i tothom veurà la cara dels regidors, però és una bona oportunitat per conèixer-los, no?, directament, perquè, a veure, l'oposició o el govern, tant un com l'altre, han de fer molta feina, vull dir. Sí, sí, sí. I això ha de ser així. Hem d'aprofitar aquests espais per donar-nos a conèixer, sí. Bé, i una altra cosa que passa al mes de juny, que tothom està esperant, no? Vull dir, perquè a l'abril tenim Sant Jordi, però quan arriba juny tenim Sant Joan i tenim la revetlla. El que passa és que aquest any ens queda amb un pont i ens queda una mica aigualida. Vols dir? Sí, sí, em sembla que sí. Hi haurà la flama, llavors hi ha diferents revetlles veïnals,
Però bé, aquest any tinc la sospita de que molta gent marxarà. Hem de tornar als terrats, hem de tornar als parcs, hem de tornar als carrers, vull dir, treure la cadireta i fer la xirinola, no? Això segurament molta gent ho fa. I també a Sant Just el que celebrem molt és la Revetlla de Sant Pere, que és la setmana següent, amb un acte que serà precisament al barri de les Basses de Sant Pere, que abans sortien les preguntes, i també farem allà una revetlla que animo tothom a assistir. Sí, sí, pues molt bé, no? A veure, això... I aprofitant que encara tenim uns minutets, anem a parlar dels projectes, no? Mm-hmm. Dels projectes. A veure, jo he d'entendre que arribarà el dia 17, no? Vull dir, per majories i tal, el Partit Socialista seguirà treballant des del govern. I, no sé, m'agradaria saber una mica, perquè jo quan veig les eleccions procuro no estar en campanyes de ningú, mm-hmm. no? Per mantenir aquesta... I llavors, clar, et perds coses. Quin han estat, diguem, els... Quan es fa aquest llistat de coses, no? Que volem fer i, uh-huh. no? les propostes d'allò i que siguin propostes que properament doncs, puguem estar veient. A veure, hi ha moltes propostes i tampoc ara no vull avorrir a la ciutadania, però diguéssim que tenim tres grans reptes. El primer és... a nivell d'habitatge. Sant Just, com bé saps, és un poble on l'accés a l'habitatge és costós i, per tant, hem de construir durant aquests 4 anys propers al voltant d'uns 250 habitatges de protecció oficial, tots ells en règim de lloguer per donar oportunitats a gent de totes les edats, gent gran, mil·lenari, segon mil·lenari, però també gent jove que en té molta necessitat. Mm-hmm. Doncs hem de donar-li possibilitats de que puguin seguir vivint al nostre poble. El segon repte que tenim és adequar els equipaments, la xarxa d'equipaments, a aquest poble de gairebé 20.000 habitants, que ja tenim aquests 20.000 a tocar. Això vol dir, en alguns casos, equipaments que hem de construir des de l'Ajuntament, per exemple, la segona escola Bressol, que aquest setembre serà una realitat, la nova deixalleria, que també ja està en marxa, el Teatre Ateneu, el nou pavelló del Mas Lluí, que espero que a finals d'any puguin començar les obres, i també inversions, equipaments que hauran de construir la Generalitat de Catalunya, com l'ampliació del CAP o l'Institut d'Escola. En aquest sentit, no són obres que ens pertoca fer des de l'Ajuntament, però sí que des de l'Ajuntament hem de ser una gota malaia que vagi apretant perquè aquests projectes s'accelerin. I la tercera pota, tercer compromís, gran compromís que tenim, és millorar la mobilitat entre Sant Just i Sant Joan Despí amb la construcció d'una passarel·la per sobre de la B23, el pont de la B23, ampliar-lo una mica perquè hi puguin passar bicicletes i vianants, i en segon terme també la connexió entre el barri nord i el Canigó, amb la construcció de 2 ascensors que s'ubicaran al carrer Muntanya. Per tant, hi ha molts altres programes, el nostre programa electoral era bastant extens, però per resumir-ho amb tres grans apostes, diria aquestes tres. I el tema del corredor verd? El corredor verd, jo crec que aquest any ja començaran les obres d'una franja del corredor verd, concretament la que passa pel polígon industrial. Allà es construirà un carril per bicicletes i un carril per vianants, uh-huh. que unirà Consell Comarcal, el parc de Torreblanca, amb l'EITB, per tant, farem un bon tram. I després, doncs, a dia d'avui no tenim encara finançament, però ja només ens quedarà aquest tram que va entre l'EITB i el parc de la Bonaigua. El parc de la Bonaigua també esperem que sigui una realitat al llarg d'aquest mandat, i el parc de la Bonaigua ja serà el darrer connector entre Sant Just i el parc de Collserola. Per tant,
Jo espero acabar aquest mandat 2023-2027 amb dues terceres parts d'aquest corredor ja construïts. Home, el que és la Vall de Sant Just, no? Quan passes a l'institut, que llavors entres... Mm-hmm. Tot allò que ha millorat tant per passejar... No, per ha de millorar molt més, perquè ara encara està bastant desordenat i de fet, un dels reptes que tenim és millorar tot aquell entorn al voltant de la Bonaigua, que ara mateix, entre l'aparcament, la mala mobilitat, no acaba de ser una zona ben endreçada. Doncs molt bé, senyor alcalde, doncs... com li he dit al principi, doncs felicitats pels resultats. Uh-huh. Jo estaré encantada de continuar fent panorama municipal amb vostè i de tant en tant doncs, amb el resta de caps de... Bueno, els diguem, els altres portaveus. Representants, els portaveus d'allò, que és una doncs tradició... Doncs ara n'hi haurà 8, eh? Sí? Perquè aquest consistori tindrà 8, pues, 8 formacions polítiques. Doncs bueno, ja intentarem posar... No ens avorrirem. Ens intentarem posar d'acord i en els debats doncs, que siguin àgils, això sobretot. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Que tinguin una bona revetlla. Moltes i sobretot gràcies. El dia 17, doncs, que tinguin un dia feliç i que bé, que tothom doncs, estigui content de formar part d'aquest nou ajuntament. Moltes gràcies, Magda. Moltíssimes gràcies a vostès també per haver estat amb nosaltres. Ja saben que aquest programa el podran anar veient en les seves diferents remissions. Ja saben, cada mes aquí a Panorama Municipal de Sant Just d'Esvern seguirem parlant de Sant Just, que és el que ens interessa, i amb el senyor alcalde. Moltíssimes gràcies. Bona nit, senyor alcalde. Bona nit.